Avui us saludem ja des de dalt del jet. Estem al telecadira, ja està rodant, ja estaria preparat per obrir. Falta només una mica de més de fred o una mica de neu per poder acabar d'enllestir les pistes que ja estan mig preparades i obrir de cara a la setmana que ve. Aquest és l'objectiu de Masella, obrir durant la setmana que ve, no sabem encara quin dia. L'altre dia vam conèixer el Gerard, de l'equip de producció de neu, i avui anem a veure un altre dels col·lectius que té més feina aquests dies preparant l'obertura. Raül, ell és un dels maquinistes de l'estació de Masella i li volia preguntar, Raül, com ho porteu? Falta molt per poder obrir l'estació? Bé, doncs falta una miqueta, la veritat. Si ens vingués un parell de dies de temperatures força baixes per tenir una bona producció de neu, o si no, que ens caigués alguna nevadeta que ens ajudés. El prioritari és tenir l'eix principal, diguéssim dir, des de Cap del Bosc per la Cova i Enamorat fins a baix al Pla, i així també com Oriola, que és una pista que permet tenir accés amb cotxe i llavors tenim una cadira per poder fer un circuit tancat sense haver d'accedir baix al Pla. Quan es tanca l'estació, doncs hi ha un primer torn que és la majoria dels maquinistes, uns 5-6 maquinistes, que comencen a les 5 de la tarda, un cop hi ha el tancament de l'estació, fins a la 1 de la matinada, més o menys. Després hi ha un segon torn, que som 2 maquinistes, que acabem la feina que no s'ha pogut acabar el primer torn. El lloc més maco, que em trobo més acollit i més d'allò, són els 2 talls que hi ha grans a Masella, que és la Coma Pregona i Isars. I després, per bona neu, doncs evidentment aquest lloc, al ser també bacs, normalment sempre hi ha bona neu, i després bones vistes i el millor és veure sortir el sol des de dalt la Tosa. Raül, doncs si et sembla, anem a veure si podem esbrinar d'alguna manera si vindran aviat aquestes nits de fred per poder fer neu i obrir. Eloi Cordomí, bon dia! Hola Anna, us veig a punt de començar ja, m'agrada això. Eloi, avui estem amb el Raül, maquinista de Masella, i ens preguntem a veure si tindrem un parell de nits de fred per poder fer neu i acabar obrint l'estació, o bé alguna nevada en aquests propers dies. A veure, de fred no n'arriba, De fet, aquests dies tindrem anticicló, això vol dir que l'aire fred se n'anirà cap al fons de les valls, però mira, si estic traient aquí la pols dels esquís és per alguna cosa, i és que ara sembla que sí que la cosa va de debò. A partir de diumenge marxa l'anticicló, i sembla que entre dilluns i dimarts comença a arribar una depressió aïllada a nivells alts. Això podria acabar configurant entre dimarts i dimecres una situació de vents de llevant, o millor dit, del sud-est, que encara són més productius pel que fa a la precipitació. I si els mapes d'avui tenen raó, entre dimarts i dimecres podríem tenir precipitacions abundants al Pirineu Oriental, amb cotes que anirien baixant, cotes de neu que anirien baixant dels 1.500 cap als 1.000 metres d'altura. I fins i tot amb els mapes d'avui hauríem de dir que a partir del final de la setmana arriba encara aire més fred, així que no se m'acut cap millor notícia per donar-vos en aquests moments a punt de començar la temporada. Acabem els dits. Doncs moltes gràcies, Eloi, moltes gràcies, Raül. De res. I amb tots vosaltres us anirem informant puntualment de l'obertura de Masella, que serà ben aviat, i continuarem també coneixent àmbits i racons de Masella que potser no són tan coneguts, amb persones com el Raül, amb treballadors de Masella, amb esquiadors, durant aquesta temporada en la secció del riu Masella. Ens retrobem la setmana que ve.